Monxa Barcelona connecta amb Laura Barcons, la rematada final i gol. L'àrbitre el dona, gol de Laura Barcons. Aquesta rematada d'Hernades, ara torna a intentar l'equip de Miordets, la perd, la rematada i gol. Empat al partit, empat a un. Oliveres de la Riba ho intenta, amb un contraatac per l'equip de Vilanova dintre l'àrea i gol, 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 es posa per davant en el marcador el Vilanova, gol. Aina Martínez, bona aturada de Teresa Bernà i gol, gol de Laura Barcons, empat al partit al Voltregà, marca de penal Laura Barcons, Club Patí Voltregà 2, Vilanova ha perdut aquesta jugada en atac. Ara intentava anar Bosch, bona aturada de Marí. En camp contrari el Voltregà, la rematada verd. Tornarà Laura Barcons, el xut de Laura Barcons i gol. Ara sí que marca Laura Barcons, es posa per davant el Voltregà. Falta de 12 minuts pel final del partit, gol de Laura Barcons de penal. Jiménez segueix Regina dintre l'àrea, la rematada. És Regina Jiménez, segueix Jiménez dintre l'àrea, Vicky Careta. Voltregà se l'endú, Regina Jiménez. Jiménez intentava la jugada. Guanya 3-2 el Voltregà, jugada individual de la primera fase de l'Hockey Lliga femenina. El grup B s'avançava al conjunt. El Voltregà torni a jugar.